En la seva intervenció al Fòrum Europa Tribuna a Catalunya, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, que va ser crític en el seu moment amb la llei de vegueries perquè suposava dividir els actuals límits de la demarcació de Lleida, ha qualificat adequat que el govern de la Generalitat hagi decidit paralitzar l'aplicació de la llei. Ros creu que és adequat que en aquest moment no es donin aquests passos i que la llei estigui congelada. Sobre el debat del futur de diputacions i consells comarcals, l'alcalde de Lleida ha apostat perquè hi hagi 4 nivells d'administració purs i durs: Ajuntaments, Generalitat, Estat i Europa. Ros ha apostat per assistir a una despolitització de les diputacions i dels consells comarcals, ja que creu que són uns organismes que han de dedicar-se a la cooperació i a mancomunar serveis. Crec que hem d'assistir a una despolitització com a òrgan dels consells comarcals i de les diputacions i convertir-los a ens de col·laboració per prestar serveis, ens de cooperació i 4 administracions pures i dures: l'Ajuntament, el país, l'Estat, Europa. Ros ha fet aquestes valoracions durant una conferència al Fòrum Europa Tribuna a Catalunya, on també ha parlat d'immigració. L'Ajuntament de Lleida ha entrat en polèmica amb una de les comunitats musulmanes de la ciutat per la ubicació d'una mesquita. Ros ha reclamat als immigrants que han de voler integrar-se, acceptar les regles del joc i acceptar uns valors. Davant d'una sala plena en un cèntric hotel barceloní, Ros ha volgut remarcar que Catalunya necessita a Lleida. Jo crec que avui des de Lleida podem fer un pas més enllà dient que Catalunya ens necessita. No què podem fer, sinó dir, afirmar que Catalunya ens necessita. A més, Ros ha fet un suport explícit a la candidatura de Barcelona als Jocs Olímpics d'hivern, ja que creu que és un projecte que servirà per situar Lleida i els Pirineus al món. L'alcalde ha destacat infraestructures estratègiques per a la ciutat, com l'arribada del TGV o l'aeroport de Lleida al Guaire. Tot i això, ha reclamat millorar les comunicacions, ja que són bàsiques per al desenvolupament econòmic.